Atenció, xiquets i grans, sentiu la nostra història De donzelles i de dracs que busquen la glòria. Acam el foc, que la cort del rei al fum. Fem el que podem perquè la reina oprim el cul. Som dracs i estem contents de dir que en defensa de l'honor vivim. Si una dama està en perill, rescatar-la és ben senzill. Dracs en flames som un gran equip. Som nobles cavallers de la taula quadrada. Fem sempre el que volem i ens agrada la cartorrada. Ei, què feu? Això no és dir! Sempre catem per tot arreu. Som dracs i estem contents de dir que no res funciona així dins. Però quan el Déu ens crida, junts anem on siga. Dracs en flames som un gran equip. Dracs en Flames.